A veure, Jordi, és un vídeo domèstic per penjar al blog. Estàs molt a prop. Això no té zoom, que ja ho has escoltat de l'Àlex que t'ha dit que això no té zoom. Per què vas de fer zoom? Ves una mica més ràpid, a veure si ho pots. Ai, calla, que no se't sent. No, que ha fet les 3 passes que ha dit l'Àlex. Sí, està. En vez de 3 n'ha fet 21. Fes alguna cosa divertit. Però no passa res. Fes alguna cosa. Mira, això és la meva feina. Si us podeu comprovar, d'aquí uns moments ho veureu en directe. A comradioblogs.com/extraradi. És molt bonic. Vols veure la meva feina? Vols veure la meva feina? Ara és a l'Olga. Ja està. Ah, vaig a l'Olga. Ui! Això és la Olga Vallejo i l'Albert Cuesta, però no ens saludaran. I jo surto reflexada al vidre. Bueno, ja està. Ah, anem a saludar la Montse. Hola, estem fent un vídeo domèstic per penjar al blog. A veure, parla. Hola. Crec que no se sent res, però bueno. Estic preparant el cercador sobre el City Chase. Aquests nois que van fer el ridícul aquí menjant... Ah, sí. Te'n recordes? Doncs ja estan a Salta. Estàs molt guapa, vaig a posar-me al teu costat. Val. Mira, em trauré això. No, és que no sé si sortim. Estic amb la Raquel, que no se pierde ni una. I ara, en Raül. Considerava que aquests servidors allotjaven continguts. T'agrada molt també que et filmin, eh? Moltíssim, m'encanta. Igual que els micros. M'agrada moltíssim. Bueno, has de ser el misteriós home d'esquena. Vale, ja està. Anem a buscar un bon final pel coso. Aquest al final. A la xarxa, Xun, xun, aquestes xun. empreses d'internet.